Pren un bon bany. Estàs a la primera, tu. És que sou bons aquí, Pren un bon bany, xiqui-xaca, xiqui-xaca. Pren un bon bany, xiqui-xaca, xiqui-xaca. Pren un bon bany. Perdoneu, com és que no us banyeu vosaltres? Com és que no us banyeu? Si no dissimuleu, no? Deu ser que són molt ecològics i no gasten aigua. Aixequeu els braços un moment, sisplau. Oloreu, oloreu. No. Potser no s'han banyat, però s'hauran dutxat, no? Sí? Agafeu el mànec de la dutxa, us el poseu aquí dalt i diu: prenc una dutxa. Prenc una dutxa. I també: prenc un bon bany. Xipi-xapa, xipi-xapa. Obre una dutxa. Fica la picant de massa. Quan comences un bon dia dins del teu llit calent, si no vols mandrejar i vols créixer un tros, estira el cos. Estirem el cos, estirem el cos. El cos, els dits en l'aire també. Ara és difícil. Cames estirades també. Panxa estirada. Ai, aquest dinar de festa major. Cul estirat. Estira el cos. Vinga, vinga, fica't la mans. Quan comences un bon dia dins del teu llit calent, si no vols mandrejar, aviam si sou capaços de fer tot el cos amunt. Frega't els ulls. Fins un badall. Estira el cos. Prens un bon bany. Xipi-xapa, xipi-xapa. Prens una dutxa. Xof, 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 xof. Frega't els ulls. Fins un badall. Tira't un pet. No sé què estava pensant ara. Fes un badall. Frega't els ulls. Prens un bon bany. Xipi-xapa, prens un bon bany. Xipi-xapa, xipi-xapa. I també una dutxa. Sigue'l feliç. Segona oportunitat. Sigues feliç. Això és una altra cosa. Un aplaudiment per vosaltres. Molt bé, home, clar que sí. Escolta. Ens haureu de perdonar que hem començat una miqueta més tard, però com que hem començat una miqueta més tard us ho volem premiar. Per tant, teniu set? Sí! Teniu calor? No patiu, això ho tenim, però esclar, com que tothom alhora no pot ser que estigui ben satisfet, saps què? Farem així a trossets. Us deixaré uns porronets de vi. És vi del bo, És vi del bo, però només s'hi val veure quan sentiu que begui, que begui, que begui, que begui. No, encara no, Pares i mares, si us heu pensat que era vi negre, aneu equivocats, és vi blanc, Porfa, però no pots veure encara, No pots veure, Sobretot, no begueu fins que la cançó no ho digui, Sí? D'acord? Escolta'm. I com ho farem, això? Mira, és molt fàcil. S'ha de vigilar que no es trenqui perquè no és de plàstic, I us heu d'anar passant el porró. Tu ja vols veure, no? Clar, fem una cosa. Elles que comencin a veure, diu. Que begui, que begui, que begui. Ara no veu. Renoi, quin morro no. Aviam, va. Que begui, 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 que prou. Has aconseguit veure, Júlia, o no? Sí. Doncs saps què? Ja podem anar passant els porronets. Vinga, anem passant els porronets, va. Veurem una boteta de la vall d'Oseta. Veurem una boteta de la vall de... Encara no, Xue. Molt espavilada tu, Heu d'anar passant